Benvinguts. El meu nom és Joan Soler, soc el director de la Biblioteca de Palafrugell. Avui ens trobem en aquest equipament, que és una antiga cooperativa de la vila, actualment des del 2001 transformada en biblioteca. Els serveis que oferim és que podeu venir aquí a llegir, us podeu connectar a internet, podeu accedir o inscriure's a les activitats de la biblioteca i també us podeu emportar llibres, pel·lícules i CDs a casa per gaudir-ne durant 30 dies i després retornar-los. El nostre horari és de dilluns a divendres matí tarda i dissabte al dematí. Us convidem a venir. Quan entreu a la biblioteca us trobareu el taulell d'informació. Què podeu fer en aquest taulell? Us podeu fer el carnet. Per fer el carnet només necessiteu o DNI o passaport. I què us podeu emportar amb aquest carnet? Podeu agafar de la biblioteca 15 llibres, 7 pel·lícules, 7 CDs i fins i tot una obra d'art del nostre projecte Arteca. I si teniu nens, també podeu venir, els hi podem fer el carnet. I recordeu que tenim una agenda d'activitats per a adults i per a infants molt interessant. Quan entreu a la biblioteca veureu que tenim diferents espais i seccions. Nosaltres, per exemple, tenim una secció de diaris, una secció de revistes que podeu llegir aquí o us podeu portar a casa. I molt important per vosaltres, teniu llibres de lectura fàcil per aprendre el nostre idioma, el català, i llibres d'idiomes per aprofundir en altres llengües. Una de les seccions més importants de la nostra biblioteca és la secció infantil. Aquí venen els nens de 4 a 12 a 13 anys, alguns amb els pares. Aquí podeu trobar contes per aprendre a llegir, llibres de coneixements, diccionaris, enciclopèdies i fins i tot llibres dels racons ser pares per pares i mares. Us esperem a que vingueu i també que gaudiu de les nostres activitats infantils. Un altre dels nostres espais és el primer pis. Aquí, com veieu, podeu gaudir d'ordinadors per connectar-vos a internet o fer anar un processador de textos o càlcul. També teniu wifi per una tauleta o portàtil i fins i tot pel mòbil. I, si voleu venir a estudiar o agafar qualsevol llibre, sigui d'humanitats, ciències socials, ciències naturals, art o literatura.